Vai que amb l'F5. Bueno. Ei, ei. Aquí no és 66. I aquí també l'has trucat. Estem no a un servidor que hem fet nosaltres dos i bé, estem aquí. Ui! Ui! Ai. Vaig a canviar el barret. Espera. Sí, ara ja està. Ja, ja ha passat. Jo vaig aquí amb la capa aquesta, que me l'hauria de treure potser. Doncs faig això fora. Desvesteixo una mica. Bueno. Bueno, caldrà ensenyar la caseta, no? Sí, hauria d'ensenyar la caseta, potser. Doncs bé, tenim aquí l'Astrum i bé, estem aquí en un servidor que hem fet nosaltres i estem fent una caseta, un survival així, random. I bé. Un servidor d'estar per casa. Clar que sí. I bé, doncs aquesta és la casa nostra, és bastant llarga. Bé, hi ha un creeper a la mina. Me'l vaig a carregar. No entès res del que has dit, però vale. Que hi havia un creeper, bueno, hi ha un creeper a la mina i jo ara me'l carrego. No li he donat temps ni d'inflar-se. Vale. Bueno, doncs això és la mina, ja veus. La mina. Això està ple i tal. Bueno. El cas nostre és això. La teulada sense res, allà hi ha la xemeneia que no heu vist des de fora, crec. Bueno, és igual. No, no has deixat una porta oberta? Sí. Un forat per pujar? Aquest era el meu cavall. No, no era aquest. Però aquest corre molt. Bueno, que tenia un cavall s'escapava. Aquí una mica de granja i allà tenia una xemeneia. Li falta fum, però n'hem anat. Encara n'hem anat a l'infern. I a l'hortet. Vaig a fer una mica... Vaig a fer... L'hort. Sí, es cuidava l'hort. Bueno, vaig a fer una mica de matança, eh? Ho sento, però aquí s'ha de matar per viure i... Bé, anem a veure la matança és aquí. I és necessari perquè tenim moltíssimes gallines, massa. I necessitem menjar una miqueta de carn. Ara, si no ens alimentem de pa, i de pa no és bo. I aquesta vaca també és... O carn de zombi. Sí, o pots fer la dieta de carn zombi com tu. Ah! Ah! Toma! Arch! I bo. Ens hem espagat amb un ou de gallina? Sí, mira. Prou, que ja queden poques gallines. Prou que ens quedarem sense. De porcs en tenim menys. Deixa els ous. No toquis els ous, Lil. Vale, això és la part de sota, que bé, aquí està, de moment. I aquí, el que hem aconseguit mirant, i poca cosa més, aquí em vaig trobar. Et vas enriquir amb el redstone, eh? Molt. Els minerals de l'1.8 igual. No, aquí. Un diamant. Bien. Només un diamant. I de menjar... No fos que ens empatxem. Poc. Sí. Fos que és que tinguéssim massa... Oh, a veure... Bistec. Bueno, ja està, eh? I sí, aquest sí, era no, ja l'objectiu del vídeo. Ensenyar la caseta i punta. Bueno, ja hem de gravar alguna aventura, eh? Ja ho farem. Però quan estiguem més equipats, ara de moment no tenim res, literalment res, ens hem ocupat de fer la casa i prou. Que no em peguis, melón. Ui. Mira, karma, no. Karma instantani. Sí, no, ha sigut picar-te i xof. Això, això... On vas trobar les pastanagues? No sé, estava lluitant contra zombies i algun suposo com el mato, però... Tropejar algú, perquè... Pues sol vam tindre. Mira, no tenim ni llits. Per què no tenim? Ja no, no hem trobat ovelles encara. I de moment no... El següent serà explorar, aconseguir minerals i tal. Em puc tornar a vestir.
portes són les meves enemigues, eh? Bueno. Pues... són els de tots. Oi, espera. Doncs bé, tornem a la batalla. Ah, bueno. Sí, espera. Treu-te el casco. Però no em peguis. Pico una pluma, eh? Auch. Toma. Bueno, doncs el, fins aquí el vídeo d'avui. Amb el senyor... Nil, on estàs? Amb el Nil. I ala. No sé on fins al pròxim vídeo. Ah. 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 Ah.